Des de fa molts anys, la qualitat de l'aigua potable de molts pobles de la Ribera del Xúquer no és l'apropiada. El nivell de nitrats en l'aigua que s'extrau dels pous supera amplament els valors recomanats per l'Organització Mundial de la Salut, que és de 50 mil·ligrams per litre. No és apta per al consum en infants i dones embarassades. Més de 200.000 habitants de 15 poblacions es veuen afectats per l'elevada concentració de nitrats. La situació s'ha agreujat els últims mesos amb l'aparició de plaguicides a la xarxa d'aigua potable dels municipis de Carcaixent i de Llaurí, amb la conseqüent prohibició del seu consum per a beure i cuinar. La solució a aquests problemes és coneguda i ben clara. L'abastiment d'aquestes poblacions amb aigua del riu Xúquer, amb la construcció de la planta potabilitzadora de la Garrofera, que garantiria a un gran nombre de ciutadans el consum d'una aigua de boca de qualitat. Aquesta actuació és una vella promesa de la Generalitat Valenciana, que després de tants anys encara no s'ha finalitzat i acumula endarreriments. Per tot això, es proposa al ple de l'Ajuntament de Carcaixent l'adopció de l'acord següent. Primer, instar la Generalitat Valenciana perquè realitzi de forma urgent les actuacions necessàries per tal de posar en funcionament la potabilitzadora de la Garrofera i així garantir el subministrament d'aigua potable de qualitat a les poblacions de la Ribera afectades, entre elles Carcaixent. I segon, notificar el present acord a la Generalitat Valenciana per al seu coneixement i els efectes oportuns. Crec que el que toca en aquest moment és demanar-li a la Generalitat que d'una vegada doni solució a Carcaixent en primer lloc, que hem tingut el problema possiblement més greu els últims mesos, però sobretot, com ja diguem, als 15 pobles que es vegem afectats i que, quan això es posa en marxa, ens subministrarà l'aigua directament del Xúquer i deixarem d'extraure-la dels nostres pous i dels nostres aqüífers. A veure si és cert que això serveix per alguna cosa i per a que en els pressupostos que d'ací poc s'hauran d'aprovar les Corts Valencianes de l'any 2013 s'acaben de ficar els diners necessaris i també se fan les actuacions necessàries per a una vegada finalitzat que es fiqui en marxa, perquè no és només acabar les obres, després s'ha de ficar en marxa i sembla que tampoc s'acaben de ficar d'acord en quina ha de ser la manera, si ha de ser un consorci ja existent, si s'ha de crear un de nou, quin ha de ser l'ens que això ho gestioni. Creiem que, independentment de que ja estiguin acabats o quasi, això s'hauria ja d'agilitzar i d'anar ficant en marxa per a, quan tècnicament siga possible, que el subministrament es faci de manera immediata. Moltes gràcies.